Patricia. ¿Cómo estás? Hola. Paro, que es la compañía de los Nosaltres hem trigat a convocar aquesta vaga perquè pensaven des de la FETUGT que hauríem de considerar alguns aspectes i havíem de valorar diversos aspectes abans de precipitar-nos a convocar una vaga d'ençà que el calendari venia ja a nivell estatal estipulat. El primer aspecte que havíem de tenir en compte és el fet de que a Catalunya els treballadors i treballadores de l'educació i els serveis públics en general hem patit una retallada salarial al voltant del 20% de poder adquisitiu de pèrdua. Per tant, això havia de tenir en compte. L'altre aspecte que hem de tenir en compte és el número de vagues que portem a sobre els treballadors i treballadores de l'educació i dels serveis públics en general de Catalunya. I, per últim, també havíem de valorar molt seriosament el calendari més que previsible de mobilització sostinguda tant a nivell sectorial com a nivell global. Per tant, nosaltres hem fet fins a l'últim moment una proposta a la resta de sindicats de l'ensenyament que es basava en fer una vaga parcial per la tarda que tingués el mateix efecte reivindicatiu, però alhora no tingués un efecte tan nociu en la butxaca dels treballadors i treballadores, preveient, com preveiem, un calendari molt dur de mobilitzacions sostingudes fins d'arribar, a la nostra parer, a una vaga general indefinida de l'ensenyament a partir del gener del 2014. Creiem que hem de treballar per això. També vam proposar, i no renunciem a continuar lluitant per aconseguir-ho, una manifestació de caire social per la tarda a Barcelona el dia 24, perquè pensem que la LOMCE afecta a tothom, les retallades afecten a tothom i el conjunt de la societat ho pot demostrar amb una manifestació social, amb un horari que els hi pot permetre sortir de la feina, recollir els nens i anar a una manifestació. I a partir d'aquí creiem que hem fet el que havíem de fer, que és no trencar la unitat sindical, ara més que mai és molt important, nosaltres ho hem valorat, ho sabem i per tant hem donat aquest pas. Hem volgut singularitzar la presentació del preavís de vaga perquè, com deia l'Amparo, volem que explícitament quedin clars els motius i a més que puguem obrir un debat al si de les escoles, al si de la comunitat educativa en relació a com governarem tot això amb els propers mesos, perquè això no s'acaba amb una vaga general des de la nostra perspectiva, sinó que aquesta és una lluita que continuarà amb els propers mesos en tota seguretat. Nosaltres no podem situar en el mateix lloc la LEC i la LOMCE. Per nosaltres la LOMCE és una llei absolutament invasora de competències per el que fa referència a la Generalitat de Catalunya i una llei que retorna, per el que fa referència al sistema educatiu, al franquisme. Aquesta és una vaga que volem de debò que sigui de tot el sistema educatiu i per fer això s'ha doncs, de tenir en compte també l'escola concertada, que pràcticament és la meitat del total de l'escola catalana. I és amb aquest sentit que nosaltres volem incorporar com a sindicat majoritari de l'escola concertada també els companys i les companyes de l'escola concertada amb les seves pròpies reivindicacions, tenint en compte que per nosaltres l'escola catalana, després del Pacte Nacional, en tot cas és la xarxa d'escola pública que ha d'incloure a la pública, però també ha d'incloure a la concertada com part de l'escola pública. Crec que el moment que vivim, tant des del punt de vista de la qualitat de l'educació, des del punt de vista dels recursos que dediquem a l'educació, com des de les pròpies condicions de treball del professorat, no només econòmiques, sinó també de feina en relació a la massificació que estem patint a les aules, requereixen que el conjunt de la societat, i especialment la societat educativa, doncs, es mobilitzi, per això fem aquesta crida a la mobilització.